creat per un infant del poble, que no vos imagineu? Idò, mireu-ho. La idea és que nosaltres som com que sortim de la fantasia d'un nin. I som sers fantàstics que són des de la fantasia del nin. És un poc abstracte, no? I bé, després quan arriben a la plaça, pues, fem un espectacle que cada ser fantàstic li mostra al nin pues, les seves habilitats. Aquest espectacle es nom Passacarrers Fantàstic. I bé, està l'inquiet, que és un personatge que fa acrobàcies, després està el capità, que du el so, du la música i fa malabars i acrobàcies també, després està el nin, que és el precursor de tot això, no? Després està un ocell gegant i sa mare naturalesa. És una mescla holanda i una mica estranya. Hi ha molt de nins, molt de bon ambient i són molt originals perquè tots són figures diferents, bona música i ja ho veieu, tothom per darrere de sa gent i darrere dels passacarrers i fins en esmoll, que sa festa encara continua. Va molt bé, per tot lat, sempre és una animació. Oh, nin, què dius? Ella és molt petita, encara no se'n dona molta de compte, però que el més grandàs, veig que passa amb gust. Molt divertit, s'ha animat molt bé la cosa. Però genial, a tot lat al·lucinen tots i bé, que algo més pel poble. Els passacarrers aquests no eren el mateix dels passacarrers altres, des de l'ego, però bueno, els estruços aquests, no sé si eren un estrus o un collet de mà, el que ha sortit, i l'altre, aquella lota tan gran i tal. Totes aquestes coses, hi ha molta més gent. Passacarrers és una activitat més del municipi per les festes del Carme, que són unes festes dignes de venir a veure aquí a Can de Pere pel context que té amb aquest moll tan fantàstic. I la participació de la gent i l'alegria que els donen en els nens muntant aquestes activitats per ells, que és una cosa d'agrair veure-les quan les disfruten. Aquesta obra de teatre ha sigut molt guai perquè no he pogut fer fotos i m'ho he passat molt bé i he anat per tot el poble. Amb aquest espectacle els atletes estan entretenguts i passen sobre baixet, ara que el sol està davallant, la temperatura ja s'ha refrescat un poquet, pues aquest espectacle pues, que el deia un poquet més ambientillo i els papàs pues, per estar un poc més despreocupats els atlats un ratet. Ho trobo molt bé, molt bé, molt bé. Interessant i diferent, molt guapo. Les festes del Carme del nucli costaner de Cala Figuera són les primeres de l'estiu al terme municipal.